Hi havia una vegada un petit gnom. Tan petit com aquest. Els gnoms naixien a la primavera. Amb 15 dies ja caminaven. Gaudien de l'estiu, però quan arribava la tardor i les fulles dels arbres començaven a caure, es posaven una miqueta neguitosos, perquè sabien que quan arribés l'hivern haurien d'anar sols al bosc i sobreviure i saber tornar a casa. Així que això neguitejava els gnoms. Sabien que si aconseguien passar l'hivern al bosc i tornar a casa i travessar el gran arc de Sant Martí, llavors aconseguirien els poders. Es convertirien en les criatures màgiques que són els gnoms. Jo us recomano que agafeu aquest meravellós llibre del Ricardo i veieu si aquest petit gnom aconsegueix travessar l'arc de Sant Martí o no ho aconsegueix. Fa uns mesos em va arribar un missatge al mòbil i era d'en Ricardo. Em deia que volia que tinguéssim una xerrada per un programa de ràdio de l'Uruguai. I sí, vam tenir aquella xerrada, vam parlar de literatura, vam parlar de boscos, vam parlar de llibres i d'històries. I és que les històries del Ricardo són com les d'aquest petit gnom, que et porten al bosc i tu sol has de descobrir el camí per tornar a casa. I si ho aconsegueixes, els superpoders que aconsegueixes són imbatibles. Així doncs, aneu a buscar les seves històries. Aneu a buscar aquestes històries de boscos, de noms, de nens, de nenes, de camins per fer i per tornar, de cases que ens esperen. Ell, en Ricardo Alcántara, com una casa de contes, us espera.